compartim la necessitat que el model econòmic de les Illes Balears s'ha de transformar, ha d'avançar per atreure talent, per retenir el talent que som capaços de crear aquí, per descomptat, i per transformar, per tant, el nostre model econòmic cap a la innovació i les noves tecnologies. Ho compartim perfectament, en aquest sentit s'han fet inversions en el Parc Vic de Palma, s'han fet inversions en el Centre Vic de Menorca i, per descomptat, hem de completar el mapa en el Centre Vic d'Eivissa. Per això, s'ha estat fent una feina perquè el Centre Vic d'Eivissa s'adapti a la realitat del teixit industrial d'Eivissa, i això era fonamental. S'ha estat fent feina en aquest sentit amb el Consell d'Eivissa, com saps s'han fet una sèrie d'actuacions al llarg de 2016. El procés de descobriment emprenedor, organitzat conjuntament entre la Direcció General d'Innovació i Consell d'Eivissa, en què van participar 30 empreses, per tenir precisament el coneixement del potencial del teixit industrial d'Eivissa en l'economia del coneixement. Se va fer també tallers amb 40 empreses del sector d'indústries culturals i creatives, perquè se va veure que aquest era un dels sectors que més desenvolupament podia tenir, i ara s'està fent l'estudi sobre l'economia del coneixement a Eivissa, un estudi tant quantitatiu quant qualitatiu, estudi que, per cert, al llarg d'aquest mes d'abril ens permetrà orientar el Centre Vic d'Eivissa definitivament i que serà presentat al llarg d'una jornada conjuntament entre el Consell d'Eivissa i el govern. Moltes gràcies.